al meu costat i li posaré un nom, Matrioshka. Vale? Llavors, cada matí quan s'aixecava, el fabricant de nines feia... Ai... Dobry dien, Matrioshka. Kati sivia... Dobry dien, Matrioshka. Kad ty себя trobes, Sebònia? Bon dia, Matrioshka, com et trobes? I la Nina, res, el mirava i somreia en silenci, així, tal com la veieu. I, bueno, així passava, però cada dia, no? El mestre fabricant cada dia feia això. Dobry dia, Matrioshka, com et trobes avui? Però un dia la Nina va dir la Nina, no, molt bé, estic molt sola, vull un bebè. El mestre se la va mirar així com... Heu begut massa vodka, i va córrer cap a la cuina a fer-se un cafè. Va anar a fer-se un cafè, es va fer un cafè i va passar-se tot el dia mirant la Nina. Però no deia res. No fos cas que parlés. Però va passar el dia i va anar fent les seves coses, i va anar a dormir un altre cop. I el dia següent es va aixecar un altre cop, no? I va dir, Dobry dia, Matrioshka, com et trobes avui? Que estic molt sola, que ja t'ho vaig dir ahir, que vull un bebè. Llavors, clar, el mestre va seure així a sobre el llit i va dir, deu estar parlant de debò. Entens? Vull dir, ara ja no hi he begut vodka ni res. Moment. Què has dit? La Nina va dir, que ja t'he dit que estic molt sola i que vull un bebè. Bueno, el mestre va dir, mira, mai he fet un bebè per una nina, però, si tinc que fer un bebè per una nina, doncs està bé, faré un bebè per tu. Vull que sigui una nena. Vale, tindràs una nena. I el mestre va anar cap al taller. Va arribar allà i va començar. I pum! Havia fet l'altra nina, que era exactament igual que la Matrioshka, no? O sigui, que es notava que eren mare i filla, m'enteneu? Llavors, es veia que eren mare i filla, no? I bueno, li va dir, mira, ja la tinc feta, i li va dir, mira, Matrioshka, ja tinc aquí a la teva filla, què, t'agrada? Mira que maca, li direm Trioshka, li he tret una síl·laba al teu nom, i es dirà Trioshka, com tu, així, de la família, i totes dues supercontentes, baixen de fons de gat, mamà, que són roses, Bueno, llavors, què? Li va preguntar el fabricant. Què, Matrioshka, estàs contenta? Va dir, molt, però vull que la meva filla estigui dins la meva panxa. Home, no, li va dir el mestre. No. Sí, la meva filla té que estar dintre de la meva panxa. Que no, que sí, però no, va ser una discussió allà, van sortir, bueno, en fi, no us ho vull explicar perquè això és una altra història que sigui. Total, que el mestre va dir, està bé. Va agafar la seva serra i va començar a obrir a Matrioshka. Ja va, Va obrir a Matrioshka, ja tenia oberta, i llavors la va buidar per dins, pipin, i la va ficar dins, i la va tapar, i va dir, ho veus, Matrioshka, no t'havia dit, però això et faria mal. I va dir l'altra, ja, però és que sa mama sempre fa una mica de mal. I així va quedar la cosa. El mestre es va anar a dormir, les nines es van anar a dormir, tots contents, i el dia següent es va aixecar el mestre i va dir, Dobry dia, Matrioshka. Podíeu ajudar, no? I el mestre es va aixecar. Dobry dia, Matrioshka. I Matrioshka va dir, wow, súper bien, fíjate que mogollón de gente aquí que se ha quedado a dormir, pues yo estoy encantada de la vida.
superbé, però és que la Trioshka s'ha passat tota la nit movent-se. Que jo no sé què li passa a aquesta nena Nina. I va dir, bueno, pues mira, obrirem a veure què passa. No us penseu que és fàcil, Vale. I el mestre va agafar la Nina i va començar a mirar-la, i va dir, mira, té dos ulls, té una boca i està superben feta, no és perquè l'hagi fet jo, però no sé què li pot mancar a aquesta Nina. Em manca un bebè. Com que em manca un bebè? Em manca un bebè. Jo també vull tenir un bebè. Bueno, i què dirà ta mare? Què dirà ta mare? Ma mare serà àvia del meu bebè i li explicarà contes, estarà molt feliç, i vull un bebè. Bueno, està bé. El mestre mai havia fet un bebè per al bebè d'una nina, però va dir, bueno, me'n vaig cap a dir. I riqui-raca. Oh, mira, ja la tinc feta. M'ha sortit igual que la Trioshka i molt semblant a la Matrioshka. I tu et diràs Osca. I l'ànim tallat així, perquè a més ets més petita també, i li va apretar. Mira, què tal? Què, com estàs? Mira, veus que bé? Sí, mira tots. Que no puc ballar. Escolta'm, que vull que surti de la meva panxa. Que no, que sí. Però farà mal. Ai, que sa mare sempre fa una mica de mal. Total, que el mestre la va buidar i va ficar a Osca dins de Trioshka i a Trioshka va ficar-la dins de Matrioshka. Bona família, I bueno, es van anar a dormir tots, no? Com sempre. I el dia següent, quan es van aixecar, el mestre va aixecar i va dir Dobro dia, Matrioshka. Jo superbien. Sí, jo també, deia Trioshka. Jo no, estic aquí dins, us en recordeu? Soc Osca. Què vols? Vull un bebè. Era una nina quasi biònica, perquè anava traspassant les barreres de les... Un bebè. I llavors va dir, bueno, aviam, espera que la miri, aviam, deixa'm que em digui alguna cosa, però si tu ets molt petita, però... Vull un bebè. Està bé. Va anar cap al taller, va estar tot el dia treballant i va sortir. Un bebè petit, igual que Osca, molt similar, igual que Trioshka i que Matrioshka. I li va dir, mira, no em queda més que dues síl·labes ja. Per tant, tu et diràs K i et posaré un bigoti. Seràs un home. Saps què vol dir això, no? Que no podràs tindre ni nens ni nens ni res de res, vale? Si jo estic encantada de ser K, I va anar allà i va dir, Osca, ¿qué te apuestas? ¿A que vols que surti de la panxa? Sí, clar, perquè ser home sempre fa una mica de mal. I tal. Vinga, som-hi. Llavors va ficar a K dins de Osca dins de Trioshka i Trioshka dins de Matrioshka. I la família de Matrioshka i el fabricant de nines des d'aquell moment van viure molt tranquils i molt feliços. Volia donar passiva a Yuri, passiva també al públic, passiva a la meva profe de rus, que està per aquí també en alguna banda, i passiva a tots, i passiva a Gromnoye.